Jaume Camproví, gourmet. Soc en Jaume Camproví i avui farem rigatoni dempeus o pastís de macarrons. En voleu un tall? Trobareu els ingredients i la recepta escrita al desplegable del canal de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. Com sempre, tenim tots els ingredients preparats. I els rigatoni, les hortalisses i la carn picada en són les parts principals. Hem tallat l'esbergínia i la salem. L'objectiu és que suï i aleshores perdrà l'amargor i no serà gomosa. I les deixem reposar. Hem tallat la resta de les hortalisses en daus molt petits. Hem utilitzat un tallador de cuina per a fer-los tots ben iguals. Posem un raig d'oli en una cassola. I hi posem el tomàquet ratllat. El tomàquet d'estiu, de pagès. És vermell i sucós. Salem. I pebrem. Hem tingut les esbergínies 10 minuts i les rentem per treure'ls-hi la sal. I les aixuguem amb paper de cuina. Posem un altre raig d'oli en una altra cassola, on hi posem la ceba. Abaixem una mica el foc i la deixem coure. El tomàquet ha canviat el color i hi posem el pebre vermell. I baregem. A la ceba li afegim l'all picat. Un minut i hi posem la pastanaga. Un minut i hi posem el pebrot verd en daus ben petits. El pebrot vermell en daus també ben petits. I l'api, igualment tallat. El moianès a l'api també n'hi diem àpid. Hi poso un raig més d'oli, ja que em sembla que li cal. El tomàquet ja està sofregit. I el reservem. Un cop net a la cassola li posem un raig d'oli. I tot seguit hi posem la carn picada. I amb una llosa de fusta les nipolem. 50% de porc, 50% de vedella. La pebrem i la salem. Aquesta salsa es diferencia sobretot de la bolognesa perquè fregim la carn a part i no amb les hortalisses. I l'anem esmicolant. Hem posat l'esbergínia tallada a daus. I el porro igualment picat. Podeu posar més o menys hortalisses al vostre gust. La carn ja s'està torrant
i és el moment de posar-hi mig got de vi negre. Un cop s'ha begut el vi negre, l'aboquem a la cassola gran. I remenem per a que s'integrin tots els sabors. Hi posem el julivert picat. Una remenada i... l'últim que ens faltava, el tomàquet sofregit. I ho remenem. Aquesta salsa no té pèrdua. És la millor salsa del món. La poseu on la poseu, sereu els reis. O les reines. Per rematar la salsa hi posem dues cullerades de formatge per passar. I remenem. Anem a posar els rigatoni a l'olla per a bullir-los. Però els hem de posar dempeus. Mica en mica, tots drets. Com que l'olla no és recta de les parets, hi posem un rigatoni en una filera de rigatoni plans. Anem omplint els forats. Ja ho tenim. Amb un rajolí d'aigua omplim l'olla. I els posem a bullir a foc suau, amb una mica de sal. Els rigatoni no han de ballar dins l'aigua. Quan comenci a bullir, hem de comptar els minuts, que ens diu el fabricant. En aquest cas, són 14. I dos o tres minuts més, ja que la pasta en molts llocs es toca i es dobla. Un cop bullits, els deixem reposar dos o tres minuts en la mateixa aigua i els colem. Ho fem amb cura, de que no es bolquin. I deixem una mica d'aigua al fons de l'olla. I ja ho tenim. Una part de la salsa la triturem lleugerament. Un, dos i tres. El just per a poder farcir els rigatoni. Posem la salsa a sobre i l'anem pressionant. I mica en mica va penetrant. Amb una cullera invertida, premem el farcit per enfonsar-lo i tornar a afegir-ne més. Una mica més. Tot seguit posem la resta de la salsa, sense triturar. Hi posem dues cullerades de formatge parmesà. I ho deixem reposar una estona. Marquem els voltants amb un ganivet. Posem un plat per enfornar per sobre
i et voilà! Retirem els rigatoni que ens subjectaven als que estan drets. Repetim l'operació posant-hi la salsa per l'altra banda. I tornem a omplir-los amb la salsa mig triturada. I posem dues cullerades de formatge parmesà. Quina feinada, oi? I la mozzarella ratllada. Posem una mica de pa ratllat per sobre. Aquest plat el podeu fer així o el podeu simplificar molt. Tot depèn del temps que tingueu. I uns bocins de mantega. I ja l'enfornem a 180 graus 15 minuts. I 2 minuts a 250 graus amb gratinador o fins que estigui torrat. I ja el retirem. Aquí el teniu. Rigatoni dempeus o pastís de macarrons. I res més a dir que molt bon profit.